El proper dissabte, dia 20 d'abril, la plaça Verdaguer de Tarragona serà l'escenari del primer Primavera Show de Tarragona. Una gran festa organitzada per la Via T, que fusionarà moda, gastronomia, oci, desfilades, música, models i la Beautiful People del Camp de Tarragona, que no es poden perdre aquest event. Per això hem convidat a Raquel Pizarro, que és la presidenta de la Via T, i la tenim a l'altre costat de la trucada de la videotrucada, i la saludem. Senyora Pizarro, molt bona tarda. Bona tarda a tots. Com va sorgir i amb quin objectiu neix el Primavera Show de Tarragona? Bé, des de la Via T sempre hem tingut moltes ganes de fer un event, ja no solament doncs, una desfilada, que va ser la primera idea que teníem, no? Volíem una desfilada perquè tota els comerços locals tinguessin l'oportunitat de visibilitzar doncs, les seves col·leccions. Això va ser aquesta la primera idea. Però després ens van engrescar molt. Vam dir, ostres, i si fem doncs, també doncs, la restauració, que tenim un ampli ventall de restaurants. I a més, en tot això li posem música, així doncs, va néixer el primer Primavera Show. Home, se van ajuntant, senyora Pizarro, diverses coses. A la moda, doncs també, com ha dit vostè, hi ha molta música. La música convida, doncs també, si la cosa es fa llarga, convida a la restauració, a l'oci. Aquesta és la forma en la qual s'han anat ajuntant tots els factors. A l'esfiliada, com ha dit vostè, hi participen moltes botigues de la ciutat. 14, si no tinc mal entès. I què podrem veure? Què veurem? Perquè tenim a les nostres companyes, l'Anna Plaça i la Cristina Artacho, que són fans de la moda i diuen, què veurem? El que es porta aquesta temporada, propera temporada, estiu, ja veurem tardor de l'any vinent, estan nervioses. Doncs el que veurem amb aquestes 14 botigues són les col·leccions de primavera-estiu d'aquest any 2024. N'hi haurà molt de color, n'hi haurà des de núvies, nuvis, nens, roba de nens, de comunió, moda en general, ja no solament moda de vestuari, sinó també moda de pentinats i moltes coses més, no solament aquesta desfilada. I la pregunta també, senyora Pizarro, és si també les botigues han anat totes a una, s'han posat d'acord, tenien clar que s'havia de fer alguna aposta d'aquest tipus per visibilitzar també el comerç de proximitat en aquest cas de moda? Quan vam proposar a les botigues doncs, aquest event, esdeveniment, realment no podíem abarcar totes les persones, comerços, que tenien ganes de participar-hi. Aquesta desfilada ha de durar una hora màxim i doncs, bueno, les 14 primeres marques que es van apuntar doncs, són les privilegiades que estan en aquest Primavera Show. Tot seguit, doncs, també hem de tindre en compte que amb les altres edicions doncs, tindrem doncs, a veure si podem posar que les altres botigues que s'han quedat una miqueta més endarrerides a lo que és aquesta sol·licitud d'enviament, doncs, que tinguin aquestes oportunitats com les 14 participants d'aquest Primavera. Són molt llestos la gent de la Via T i del Primavera perquè Manda Simó Models s'encarrega de l'organització que és tot, en tot el referent a les desfilades. Què podem dir de la Magda Simó i de la seva empresa, que és d'aquí del Camp de Tarragona? No van tindre cap dubte de que tingués que fer ella doncs, aquest Primavera Show. La Magda i el seu equip són uns professionals, uns referents en el que és aquesta doncs les desfilades exposaran un despliegue brutal que serà molt, molt xulo, molt vistós, una passarel·la de 20 metres, una pantalla enorme que es podrà veure tota doncs, la desfilada amb puestos més enterrarits que la gent es pugui posicionar i podrem disfrutar tots
doncs, d'aquesta super, super desfilada. Clar, i en aquesta desfilada entenc que també hi ha hagut un contacte, no?, per un costat amb els i les models que hi participaran, també amb les botigues, no?, és a dir, l'entesa de quina roba pot anar millor, quina interessa més exhibir, quina encaixa més també amb el model. Entenc que també ha potenciat aquest binomi. Doncs aquesta feina ens tenim que fer-la ara. O sigui, aquesta setmana és la setmana de proves, de concretar, a veure quins vestuaris li queden millor amb els models. Això no es pot fer abans perquè s'ha de fer sempre la mateixa setmana de l'esdeveniment, i així que doncs, estem aquí doncs, treballant molt totes les botigues. Tenim un grup de WhatsApp on ens comuniquem tot el que d'última hora i tot el que quedarà doncs, perfecte per aquesta primavera. Això. No només moda, sinó que també hi haurà altres punts d'interès, com és la gastronomia i l'oci, que seran ben presents en aquest Primavera Show de Tarragona. Com ho faran, senyora Pizarro? Doncs a veure, el que és el tema de la restauració anirà lligada amb tot aquest esdeveniment. Serà els restaurants del voltant de la plaça Verdaguer. Diré els noms, que no em vull equivocar. D'acord? És el Rafa Gelati, la Pepita, la Lola i la pizzeria 8 i mig. Aquests restaurants tindran doncs, un preu popular de diferents àpats, en el qual doncs, són 5 euros. I doncs podrem gaudir després d'aquesta desfilada i abans per menjar i beure i passar-ho bé. I la música, també m'han dit que arribarà mitjançant un DJ que punxarà música Remember. Yes. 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 Sí, sí. Ens ho passarem molt bé. Volíem doncs, que el DJ tingués que sigui de totes les edats, no solament un estil de música, sinó que marqués doncs, un abans, ara i de sempre, i per això ho vam agafar. Mira, Toni Mateus, crec que també a tu t'interessa aquesta música, realment, perquè és de la teva època. Jo on hi hagi música dels 80, 90, 70, allà me tenen ballant, eh? I després, a veure, de ballo el que dote, sí, home, sí. Però... Crec que aquest tipus de música a tots ens agrada. O sigui, els meus fills, que són, bueno, adolescents, escolten... Bueno, no és que escoltin, però sempre que sona, no?, a la ràdio o a qualsevol puesto, sempre dona que ballar, i volíem això, que tothom, perquè és un esdeveniment doncs, per totes les edats, que estiguin doncs, ben còmodes. Exacte, un esdeveniment que pot ser per totes les edats, però també que vol reivindicar, no?, en certa manera, que Tarragona també és aquesta capital de província i espai de referència dins del món de la moda. Entenc que també és una mica en camí d'arribar a aquest objectiu. Sí, sí. El que és el motiu principal és que a Tarragona tenim molta moda. Tenim molts de comerços, molt... sí que estem doncs, molt separats, no? I sembla que a Tarragona no tinguem comerç, petit comerç i de qualitat. I això és doncs, a l'aparador, perquè vegin totes les persones de Tarragona, que jo crec que ja ho saben, eh? Però doncs, bueno, de posar el punt de mira a Tarragona, doncs, a un punt de moda a el que és la ciutat. Era necessària, és necessària aquesta dinamització, no? Perquè la gent baixi a Tarragona, doncs, com ha dit vostè, a fer la Via T, a conèixer doncs, els botiguers, les botigueres, les botigues històriques que ofereixen moda de primera qualitat no només a tarragonins i tarragonines, sinó a gent de tot el camp de Tarragona, no? Sí, sí. Aquest Primavera Show, la finalitat és aquesta. També és de passar-nos bé i també és dinamitzar la ciutat.
Des de la nostra junta estem treballant molt, no solament amb el Primavera Show, sinó amb molts esdeveniments més. Volem que la ciutat tingui, doncs això, que sigui una ciutat dinàmica, que sigui una ciutat atractiva, que sigui una ciutat doncs, que puguem posar doncs, un punt de mira en events que puguem fer i tot això, doncs, ho treballem molt, eh? O sigui, tota la junta estem a una, a fer coses, a vegades coses molt loques, però amb molt positives per la ciutat, que és el que volem. La idea és que aquest sigui el primer dels d'aquests Primavera Shows de Tarragona, que sigui el primer de molts, però també la idea és anar canviant, no, senyora Pizarro? D'ubicació dels propers Primavera Shows, que no siguin tots a la plaça Verdaguer, sinó en diferents punts de la capital. Sí, el que volíem és itinerant, un festival, bueno, sí, o a lo millor podem fer un festival del Primavera Show, però que aquest Primavera Show sigui una de les primeres. Hem escollit la plaça Verdaguer, però en anys pròxims que sigui itinerant, que tothom pugui ubicar-nos, no? a diferents punts i que no sempre fer-lo a la mateixa plaça, que estarà superbé, que la plaça es planarà i que doncs, bueno, suposo i esperem que tinguem molt d'èxit. I tant que sí. I, a més, el temps acompanyarà aquest cap de setmana. Sí. Raquel Pizarro, presidenta de la VIAT de Tarragona, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major per parlar-nos d'aquest primer Primavera Show de Tarragona. Una abraçada i que vagi molt i molt bé. I tant. Doncs moltes gràcies i vull dir que aquest dissabte, dia 20, a les 8 de la tarda, us esperem a la Primavera Show. Allà hi serem, si podem. Gràcies. Gràcies, que vagi bé. Adéu.